Són les 5 de la tarda, 10 minuts, fa alguns dies que no en parlem. Avui el Banc Popular torna a ser el centre d'atenció. Els ministres d'Economia i Finances de la Eurozona estan reunits a aquesta hora a Luxemburg perquè se'ls informi de la venda de l'entitat al Santander. De fet, el Popular és el primer banc intervingut directament per la Unió Europea per evitar rescats amb diner públic. I tot això mentre els accionistes esperen encara conèixer el seu futur. Ahir, el vicepresident del Santander, Juan Manuel Zendoya, deia, en aquest cas en una entrevista a la cadena SER, que estan estudiant, a veure, com ajudar-los. Las autoridades administrativas intervienen, las europeas y las españolas, y dicen que las acciones se amortizan, por lo tanto, que su valor es cero. Es una decisión de las autoridades y previo a que el Santander compre el banco. ¿Qué ocurre? Como el banco está muy pendiente de sus clientes, ya cuando presentamos la operación, Ana Botín dijo expresamente que analizaremos bien todas las situaciones para ver qué soluciones se pueden tomar con los pequeños accionistas que son clientes del banco y que fueron a la ampliación del capital de hace un año. Y la verdad es que estamos avanzando bastante rápido a su dirección. En los próximos días podremos ser más concretos sobre esta cuestión. Doncs sobre aquesta qüestió i d'altres en parlarem els propers minuts amb el catedràtic d'Estructura Econòmica de la Facultat d'Economia de l'Institut Químic de Sarrià, Universitat Ramon Llull, Santiago Niño Becerra. Professor, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingut. Bé, no sé quina tesi té vostè al voltant d'aquesta intervenció i més quan fa menys... Del senyor Zendoya. Del senyor, no, de la intervenció del... Ah, del Popular. Sí, ara li preguntaré també del senyor Zendoya, però no, dic de la intervenció del Banc Popular per part, del en aquest cas, subliminalment del Santander, i més quan fa menys d'un mes, el ministre d'Economia, Luis de Guindos, deia això sobre el Banc Popular. El Banco Popular, cuando yo le pregunto al supervisor cómo está, me dicen es un banco solvente, es un banco que no tiene ningún problema de liquidez y evidentemente pues el Ministerio de Economía y el Gobierno no tiene inspectores, los tiene el supervisor y es el que analiza la situación de la entidad. Y eso es lo que me dicen, ni problemas de solvencia ni problemas de liquidez. Desde ahí el Banco Popular es un banco privado, es decir... su equipo de gestión es el que tiene que tomar las alternativas, ya ha dado indicaciones al respecto y el gobierno no tiene absolutamente nada que decir. O sea, antes nada, no nada, nada que decir, nada que decir, le vuelvo a hacer, le vuelvo a repetir. Y el Banco Popular serán lo que sus accionistas quieren que sea. Bé, aquesta podria ser una de les atraccions del Tibidabo, quan vas al passatge del terror, tu escoltes aquest document un mes abans de la intervenció del Popular per part de Luis de Guindos i la gent és aquella porta que la gent surt espavorida, corrent i xisclant. Doncs és això, perquè si el ministre d'Economia d'Espanya menys d'un mes de la intervenció del Popular argumenta que no tiene información y que está todo bajo control i s'ha de rescatar el banc d'un dia per un altre a la matinada, realment posa't a xisclar, professor. A veure, jo penso que sobre aquest tema hi han, sobre el tema del Banc Popular hi han dos aspectes que s'han parlat bastant poc i que, bueno, si vol aquí parlem una mica. Sí, home, un és que implica que el MUR, el organisme... Què és el MUR? El MUR és el mecanisme únic de... resolució? Resolució, sí. És un organisme de la Unió Europea que actua sempre sota ordres del Banc Central Europeu. És a dir, el mecanisme va ser el senyor Saracho, l'expresident del Popular, va tenir una conversa amb caps del Banc Central Europeu. El Banc Central Europeu tenia una informació feta, un anàlisi fet per un expert independent que sembla ser que és Deloitte, això no s'ha confirmat, que dos dies abans de la intervenció valorava el Banc Popular entre menys 2.000 i menys 7.000 milions d'euros. Llavors, a partir d'aquí, tot això és, bueno, és una mica sobre la marxa. El senyor Saracho va dir que no tenia diners per obrir el dia següent i, evidentment, el Banc Central Europeu va ordenar al MUR que fes la intervenció. Llavors, a partir d'aquell moment, el Banc Popular va quedar intervingut i, com ha dit el senyor Zendoya, amb això té tota la raó, ja ho va dir la senyora Ana Patricia Botín, el Banc de Santander no va comprar al Banc Popular els seus accionistes, sinó que el va comprar al MUR. Amb la qual cosa s'ha d'anar, en tot cas, contra el MUR. Això per una banda. En segon lloc, les paraules que ha dit el senyor ministre d'Economia, clar, jo, aquí hi ha una cosa que és molt interessant i està molt bé que hagin posat el tall sencer,
perquè el senyor de Guindos diu que el Banc Popular A és un banc solvent i B no té problemes de liquidez. És a dir, sempre s'ha posat l'accent en el tema de la solvència, mai en el de la liquidez, i en realitat el Banc Popular va ser intervingut perquè no tenia diners, és a dir, perquè li fallava la liquidez. Llavors, la pregunta, com és possible que el senyor ministre d'Economia digui un mes abans, un mes i dies abans, de que el Banc Popular no té problemes de liquidez i que un mes i pico després el Banc Popular sigui intervingut per problemes de liquidez? O bé, el senyor ministre d'Economia no tenia ni idea del que estava parlant, o bé li van transmetre una informació incorrecta, o bé s'estava mentint a l'opinió pública. Aquesta opció C l'anava a portar jo, però he pensat, bueno, no la diré, que... És a dir, és que no hi ha més, eh? Llavors, jo penso que el que es tindria de fer és posar més a l'accent amb aquestes paraules, perquè jo crec que això s'ha d'explicar a l'opinió pública. Jo entenc que es vulgui donar tranquil·litat a la ciutadania, però clar, escoltant a Luis de Guindos, ell ho sabia perfectament, i per tant, com diu vostè, està mentint, o realment és un incompetent, que ho dubto molt, és a dir... No, el senyor de Guindos sembla ser que no ho és. Per això li dic, que jo crec que estic convençut que ell sabia que en fi, que tenia, que hi havia un problema. Què passarà amb els accionistes? Perquè hem escoltat, ara sí que li feia referència a les declaracions del vicepresident del Santander, Juan Manuel Centoia, que diu que s'estudiarà caso por caso. Clar, aquí hi ha gent que té, en fi, té, hi ha dos, tres, quatre, cinc dies, una setmana abans, dues setmanes abans, la gent continuava comprant accions pel Santander, accions pel Banc Popular. Què passarà amb aquests accionistes? A veure, tal com està la legislació ara, és a dir, a les 5 de la tarda o a les 5 i quart de la tarda del dia 15 de juny, aquests accionistes han d'anar contra el mur. El mur, que recordem, és el mecanisme únic de resolució. És a dir, han d'anar contra el mur. És a dir, el Banc de Santander no té res a dir, res a dir absolutament en el tema dels accionistes, res. Ara bé, torno a dir, sí, i de fet els accionistes estan creant una sèrie de comandats per una sèrie d'advocats, estan creant una sèrie de demandes col·lectives per anar a Brussel·les, però clar, és que imaginem el tema, és que anar a Brussel·les és anar contra un aparell que allò és la monda, allò és la galàxia. Si complicat és anar contra un banc, anar contra un urbanisme d'aquests, o sigui, és lluitar contra... Bueno, llavors, sí, per un tema polític, perquè clar, aquí és veritat que pot estar agafat gent que tingui 100 milions, però és possible. Però també, i jo conec un, que van sortir a BTV l'altre dia, un senyor que li van enganxar 9.000 euros, és a dir, pràcticament els seus estalvis. No? És a dir, si per un tema polític s'arriba a la conclusió que aquests petits accionistes, si a més són clients, i si a més han sigut objectes d'un préstec per comprar les accions i no sé què, i tomba i gira, si se'ls ha de fer alguna cosa, perfecte. És a dir, a mi jo no tinc res a dir. Ara, la pregunta és, qui ho farà i amb quins diners? És a dir, això que ha dit el senyor Centoia... Vol dir que els diners no els posarà el Santander. Bueno, aquí està, és a dir sí, això que ha dit el senyor Centoia a mi em sembla perfecte que estiguin estudiant, però això fer alguna cosa, igual són 2 o 3 mil milions d'euros. Diu avui, que ho publica el diari El Mundo, que la fallida del Banc Popular hauria costat a l'estat espanyol 30.000 milions d'euros, bueno, només... No, això no va així. Sí, bueno, això ho diu el diari El Mundo. Sí, no, però això no va així. A veure, ho expliquem una mica. A veure, quan va ser intervingut el Banc Popular tenia uns dipòsits per un total de 77.000 milions d'euros, dels quals uns 36.000 eren dipòsits que no arribaven als 100.000 euros i la resta eren dipòsits que pujaven més de 100.000 euros. Segons les legislacions del MUR, primer palmen els accionistes, després els bons júnior, després els bons sènior i després els dipòsits de més de 100.000 euros. I el Fondo de Garantia ha de garantir els dipòsits de menys de 100.000 euros. De 100.000 euros, sí. Bé, en el moment de la intervenció, és a dir, si el Banc Popular hagués fet fallida, aquest fons de garantia tindria d'haver anat a cobrir 36.000 milions d'euros. Sap vostè en aquell moment quants diners hi havia al fons de garantia? Ah, no ho sé. No arribava a 7.000 milions.
És a dir, que cobria només el 20% dels dipòsits del Banc Popular. Només el Popular, eh? Ara vostè imagini's que, a més, el Popular tingués problemes amb un altre banc. O sigui, el fons de garantia és com la pòlissa d'assegurança del cotxe. És a dir, que sí, que l'estàs pagant, però estàs creuant els dits perquè no tinguis d'utilitzar-la. No? És a dir... Ui, no digui això, perquè hi ha algun cop que hem fet algun comentari al voltant d'aquestes qüestions, els de les assegurances s'empipen, no me'ls torni a empipar. El fons de garantia de dipòsits no tenia, en el moment que va ser intervingut al Banc Popular... No tenia prou diners. Només tenia prou diners, el fons de garantia, només per cobrir el 20% dels dipòsits. Aquesta és la realitat. El fons de garantia és una entelèquia. És perquè la gent, el que té petit estalvi, estigui tranquil. Però és una tranquil·litat purament intel·lectual. Aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Tranquil·litat intel·lectual. El concepte, no, el concepte m'agrada. Tranquil·litat intel·lectual. Per això no he fet mai cap fallida. Vostè avui ens porta... Exacte, sí, exacte. Perquè l'Estat no ho podia pagar. No, a veure, és que si un banc fa fallida... hi hauria un pànic. Hi hauria, si un banc, només que un banc... És a dir, el Banc Popular va... Això m'ho han dit, eh? És a dir, jo no ho vaig comprovar. Jo no ho vaig comprovar, però a mi m'han dit gent que va anar al Banc Popular el dia abans de la intervenció a buscar diners i li van posar problemes. Bueno, però, segons quina quantitat de diners, te'ls posen tots els problemes, 2.000 eh? 2.000 euros. Perquè els diners no... Perdó, 2.000 euros? 2.000 euros. Miri, ara... perdoni que... Però... M'ho han dit, eh? Sí, jo el crec, però vull dir que avui en dia tu et vas a un banc i li demanes 3.000 euros a un banc, qualsevol sucursal, i és un trasbals, eh? Sí, ja sé. Per què? Perquè no els tenen, Han de trucar, perdoni, al camió, que els hi han de portar, passi de mà, que ja m'ho portaran... Per 3.000 euros. Perdoni. Amb la llei a la mà, qualsevol banc, a la cambra acorassada, no arriba a tenir ni el 2 per mil dels diners que estan dipositats. Però això és legal, eh? Això és el que diu el coeficiente de caja. Això és legal, això no és res il·legal, eh? Això és legal. Per això, si fa fallida un banc, automàticament hi hauria un pànic i passaria com el 29. Les cues aquelles davant dels bancs... Però no diu vostè que el fons de garantia és una tranquil·litat intel·lectual? Li està dient que ja és una tranquil·litat intel·lectual, però que no hi és, no hi ha aquesta tranquil·litat. És una gran farsa. Vostè avui, professor, ens portava un càlcul que és de tots els diners que hem pagat amb els diversos rescats bancaris. Quan puja la... Puja la xifra? Pagat no. A veure, en el tema de les ajudes, és a dir, les ajudes a la banca, és a dir, posant els diners ficats directament a la banca, per exemple, els 21.000 milions que es van posar a Bankia, més els avals, més les cobertures de risc de la CAM, més etcètera, etcètera, al voltant de 130.000 milions. 130.000 milions. Això són xifres oficials, eh? Vull dir que... Sí. Però escolti'm, ara deixi'm que li digui una cosa. L'altre dia vaig parlar amb un banquer que em van dir que ara Bankia anava ole, i que aquests 21.000 milions que vostè comentava, que ja els començaven a tornar, eh? Sí, quan? Que podem estar tranquils. Quan? No li quan? Vaig preguntar quan, però em va dir que podíem estar tranquils. Sí, bueno. Un senyor banquer, És a dir, quan Bankia torni els 21.000 milions, direm, fantàstic. Bueno, però alguna cosa hi ha anat tornant, no? Bankia ha anat fent, sí, ha tornat. Diu que va molt bé, Bankia, ara. Bueno, no sé, hauríem de buscar, però em consta que alguna cosa hi ha anat tornant. Però deixi'm preguntar-li també per la situació d'un banc que ens ha cridat l'atenció, però veig que la informació ara mateix està una mica camuflada, que és la de Liberbank. Ho dic perquè la Comissió Nacional del Mercat de Valors ha prohibit especular a la baixa durant un mes amb les accions d'aquesta entitat, Liberbank. En els últims dies havien perdut fins un 44% el seu valor. Estem davant d'un altre cas popular o de què passa aquí? Sembla ser que no. A veure, aquí es junten dues coses. Primer, la compra a la baixa d'accions, bueno, ja sap el mecanisme aquest, no? És a dir, jo demano prestades unes accions, les venc, espero que vagin, i com l'oferta augmenta, el preu de les accions baixen, llavors jo les torno a comprar, les torno a qui me les ha prestat, i la diferència de compra-venta són els diners que jo guanyo. Ha quedat clar, sí? Bueno, ha quedat clar. Vostè ho ha explicat molt ràpid i jo que sóc de lletres... Ho hem explicat mil vegades. Bueno, sí, però jo encara no ho he entès. Per això no m'hi dedico, eh? Bueno, vale. Llavors, en el cas de... Això va passar en el cas del Popular. I això va enfonsar... El Popular.
Bueno, no, el Popular no. Va ajudar a que les seves accions s'enfonsessin i llavors la confiança va caure. Però el Popular, segons ha dit tot, no tenia diners per atendre les seves obligacions. Sembla ser que aquest no és el cas del Liberbank. Liberbank sí que té diners per atendre les seves obligacions. Sí que té diners. El problema és que si amb Liberbank hagués continuat aquesta història de la compra a la baixa, la confiança hagués caigut perquè les accions estaven baixant, amb la qual hagués pogut produir un pànic i llavors no hagués tingut prou diners per complir les seves obligacions. Ara, davant d'això, el que hi ha experts que es pregunten és per què no va passar el mateix al Popular. És a dir, ja quan havien baixat les accions al Popular... Per què no van suspendre la cotització? Bueno, doncs aquesta és la pregunta. I vostè la té o no? No, jo no. Ah, però si vostè la té, jo menys, per tant, si li sembla... Però fa cara de saber-ho. Jo no, que no la sé. Que no ho sé. Si no la sap, no la sap. Escolti, cada cosa al seu lloc. Bueno, més coses. Canviem, deixem el món de la banca i anem a parlar d'una altra de les qüestions calentes de la reunió d'avui a l'Eurogrup, que passa per Grècia, que necessita arribar a un acord sobre el seu deute perquè es pugui desbloquejar un nou tram d'ajudes. Al maig no hi va haver acord, i no sé si aquest cop hi haurà acord o Grècia tornarà a entrar en una espiral que derivi en un problema, en aquest cas, el govern grec. Mire, a veure, Grècia com a economia, no parlo com a nació ni com a país... Com a economia. Com a economia és una economia que ha desaparegut, no existeix Grècia. Grècia com a economia no existeix. És a dir, ha tingut una caiguda del PIB del 25% des que va començar la seva crisi. El 60% de les famílies gregues necessiten l'ajut de pensions per poder sobreviure, pensions dels avis. Pensions que, entre parèntesis, han caigut ja 10 vegades. 10 cops han sigut retallades. Grècia no pot pagar ni de lluny el seu deute, ni de lluny. Fins i tot el Fons Monetari Internacional ha dit que la deute grega ha de ser reestructurada, ha de tenir una sèrie de quitances perquè no pot pagar. Alemanya es nega. Per què? Perquè la majoria del deute grec el té la banca alemana. Llavors, si es fa una quitança a la deute grega, automàticament aquesta deute, que segons els balanços de la banca alemana està a l'actiu, ha d'anar al passiu. Com a què? Com a pèrdua. I ha de ser coberta, amb la qual cosa la banca alemana té un problema. És a dir, Grècia... Però té un problema de quin abast? Doncs un abast molt important. Però molt important. Jo, en el seu moment... És a dir, no es pot fer la quitança perquè Alemanya, els bancs alemanys, entrarien en una situació complicada. Tindria problemes. França també té deute grega, però Alemanya té més. De tota manera, és a dir, no posem així la cara així, perquè la banca espanyola té 65.000 milions de deute portuguesa. O sigui, cuidado, eh? És a dir, perquè clar, la deute bàsicament la té el Banc Central Europeu i la té la banca. Llavors, aquesta situació de Grècia és una situació realment molt, molt, molt complexa. L'economia està desfeta, qui pot estar marxant de Grècia, evidentment, això per descomptat, i per altra banda, amb aquest encaje, doncs no... Jo en el seu moment, quan ja es va produir el primer rescat, jo vaig suggerir, inclús està escrit, jo vaig suggerir que Grècia tindria d'anar-se, ella té l'euro, tindria d'anar-se. Bueno, això ja ho va, en aquest cas, ho va abandonar Varoufakis. El que passa que després Cipres es va tirar enrere i Varoufakis va tocar el 2. Sí. Escolti'm, bones i males notícies per l'economia espanyola. Avui hem conegut que el primer trimestre de l'any s'ha tancat amb un deute públic del 100,4%, un punt per sobre... Això és bo? No, he dit bones i males notícies. No he acabat. Vale. També s'han conegut dades d'innovació. Espanya ocupa m'agrada que vingui perquè em dóna marxa, la 28a posició en la llista de 130 països, tot i que, si es mira per productivitat, baixa uns quants llocs més fins al 36. I en el costat positiu... Està per darrere de Malta, Per darrere de Malta. Ara vaig amb les cartes positives. Perdó, per darrere de Malta, Sí, home, sí. Malta. Si duem a Malta, sí. És com Menorca o més petit? Por ahí.
Bueno, ara vaig a l'humor, eh? Ara vaig a l'humor. Al costat positiu. El ministre d'Economia, Luis de Guindos, que després del tall que hem escoltat... Clar, aquest és el del Popular, no? És el mateix del Popular. Ara aquí vostè ha jugat amb avantatge, eh? Assegurava aquesta setmana que el segon trimestre del 2017, el que estem, serà històric pel que fa a creació d'ocupació. Fixi's. Bueno, de bones en tinc una. Bueno, i després hi ha una segona bona, que és, parlem d'innovació, l'índex que hem conegut avui, que l'encapçalen. Innovació, eh? Suïssa, Suècia, Holanda, els Estats Units, la Gran Bretanya, Dinamarca, Singapur i Finlàndia. I Espanya està en el lloc 28. No sé si és molt bo o és no massa bo. Però el tema de l'ocupació, i és que jo sempre... Però com ho veu? Això ho hem parlat ja. Vostès, els periodistes, és a dir, quan fan les rodes de premsa, és a dir, tendien de preguntar coses com, per exemple, senyor ministro, vostè ha dit que Espanya crearà molta ocupació en aquest segon trimestre, però vostè ja sap, suposo, que el trimestre passat el 92% dels contractes van ser precaris, no? Vostè això ho sap. Mm. És a dir, quina ocupació està creant Espanya? Mm. Contractes precaris? És a dir, destacar... Sap què passa? Que la nostra professió crec que s'ha de refundar. I ara li dic seriosament. La professió de periodista? Sí. És possible. No sé. Perquè, clar, o sigui, un periodista que estudia la carrera de periodista, quan s'enfronta a un ministre d'Economia, com discuteix segons quines qüestions econòmiques? Per tant, s'hauria de derivar a la carrera de periodisme doncs tot un curs d'Economia per poder rebatre amb un ministre qüestions econòmiques. Perquè si vostè pot rebatre el ministre de Guindos, però si vaig jo, el Guindos m'explica un cuento chino i jo dic, ah, pues me parece cojonudo. Continuant amb això de l'ocupació, des que ha començat la crisi, a Espanya, és que la xifra és brutal, eh? Des que ha començat la crisi aquesta, a Espanya s'han volatilitzat 30.000 milions de la massa salarial. 30.000 milions, eh? S'han volatilitzat. Això què significa? Això significa que Espanya està creixent, perquè és veritat, el PIB hi ha més milions. Això és el que diu el govern espanyol, que Espanya creix. No, el PIB hi ha més milions, però aquests més milions no estan anant cap a la banda dels salaris, o no estan almenys repartits. Però on van? Cap al capital, està claríssim. Si no van cap als salaris, van cap al capital. Perquè impostos, la recaptació, la veritat, és que està creixent, però poc, eh? És a dir, el PIB, per la banda de l'oferta, és beneficis i dividendos, salaris i impostos. És a dir, no, que això és la... Bueno, el vent no l'he vist... Pensava que m'ho arreglaria més, però trobo que està una mica negatiu. Cosa que m'estranya. Abans d'acabar... Home, negatiu. T'explica el que hi ha. Sí, home, no, això sí. Escolti, vostè avui tenia molt d'interès, li he dit a la Xenia Lobo, li he dit tres cops que volia parlar del Dubai Taxi Drone. Pues com una, això... Té com una falera, avui a parlar amb això. Això jo no l'hi veig. I vostè, dale que te pego amb aquest tema. Això jo penso que és un antes i després, realment. Bueno, el tema és el següent. A Dubai, Dubai, Emiratos Árabes Unidos, molt estranger, el mes de juliol començarà a prestar servei taxis dron, de moment per una persona només, conducció autònoma, és a dir, la persona seurà allà, això està encara, serà aeri, és a dir, volarà. Això és Blade Runner, no? Això és Blade Runner, sí. Sí, i Minority Report. Bueno, Minority Report anàvem per terra. Però sí, això és una mica Blade Runner, sí. Té una autonomia, si no recordo malament, de 30 quilòmetres i s'enlairarà fins a 300 metres. Sí, han parametritzat tota l'Skyline de Dubai, evidentment... Perquè no topin l'un amb l'altre. No, és a dir, per reconèixer tota l'orografia de Dubai. Evidentment, tindran reconeixement d'un dron d'un altre, no sé quan hi haurà en el servei, i prestaran el servei d'anar d'un lloc a un altre. Conducció autònoma. Jo, clar... Ah, perdó, i molt important, tecnologia xinesa, eh? No tecnologia occidental, americana, no, tecnologia xinesa. I què valdrà el viatge? No ho sé, això no ho sé. Bueno, però això, per què? Perquè vostè torna fa dos dies que està amb la Xenia Lobo, que s'ha de parlar d'aquest tema. Jo pregunto, què li veu que tan interessant? Bueno, jo per mi això obre la porta a una nova era del transport urbà, clarament. És a dir, de moment és un taxi per a una persona, després seran un taxi per dos o per tres persones, i clar, l'evolució d'això quin serà?
clar, companyies molt potents, no poso noms, però molt potents, amb capital suficient per posar, desenvolupar aquest servei, i a partir d'aquí, clar, el servei de taxi que coneixem ara, o el servei de transport que coneixem ara, jo ho veig a llarg termini o a mig termini, pues, que canviarà. Però són com avionetes per una persona. Sí, sí. No? De moment sí, de moment són una persona. Haurem d'anar pel carrer amb paraigua. Amb flit. I amb paraigua. Perquè et pensaràs que és no, una mosca. No, que et volen molt amunt. Mire, si a Emiratos Árabes Unidos i més a Dubai posen en marxa això, seguríssim que això funciona com un rellotge. Escolti, allà amb aquelles calorades que fa, no hi va ningú pel carrer. Per això que no importa, per això començarà a caure pels caps de les persones i hi haurà unes matances. Això és el que es deia també dels cotxes i miri, es van imposar. Vostè se'n recorda el follon que es va liar quan a Londres van començar a circular metros sense conductor? La gent deia que seria un desastre, que no passa res. Ah, i ara acabava, hi ha més metros. Això també va passar l'any 2000, que canviàvem del 2000 al 2001, sí, que tots els ordinadors petaven i no va patar res. Santiago Niño Becerra, com sempre un plaer. Moltíssimes gràcies. Catedràtic d'Estructura Econòmica de la Facultat d'Economia de l'Institut Químic de Sarrià, Universitat Ramon Llull.